És un càrrec que he assumit una mica a demanda del cap de colla actual, sota els arguments del meu bagatge històric dins la colla, ja que fa gairebé 20 anys que en formo part, i també pels meus coneixements tant a nivell tècnic de canalla com de troncs. A nivell de canalla, doncs de seguida, el que vaig entrar al cap d'un any ja formava part com a ajudant dins l'equip de canalla i després també vaig acabar assumint el rol de l'equip tècnic. A nivell històric, Marrecs gairebé sempre aquest rol ha estat liderat per noies i en canvi doncs, el rol de cap de troncs doncs, la majoria de vegades ha estat assumit per rols de nois, però sí que és veritat que dins la colla hi ha un gran referent femení, que és la Irona Rigau, que ha estat cap de troncs diverses vegades i cap de colla. Dins la Junta Tècnica està format per un equip de 8 persones, 4 nois i 4 noies, que tenim doncs, repartit una mica les diferents funcions que fa una Junta Tècnica. Dins de Marrecs jo crec que el futur que espera a les castelleres doncs és molt positiu perquè aquesta equitat que tenim tant a l'equip tècnic també està dins la junta directiva i per tant jo crec que aquest una mica és el camí a seguir i aquí estem. Vaig entrar a la colla fa 16 anys. Al poc d'entrar vaig estar en una junta fent de secretària, després vaig ocupar el càrrec en una altra junta de tresorera i vaig arribar al càrrec de presidenta perquè el president sortint m'ho va proposar. Va dir que sabia perfectament com funcionava la colla, portava anys, havia estat ja en altres juntes, fent altres càrrecs i bueno, creia que ho podria portar bé. Era la primera dona que entrava en aquell càrrec, ens va dir tindràs el càrrec de primera presidenta vora mar. Jo no tenia referents abans femenins, que cap colla que tingués presidenta, i crec que d'ara endavant pot ser fàcil per altres dones poder entrar en aquest càrrec. Vaig ser la tercera balladora del Ball de l'Àliga i vaig poder-hi entrar amb facilitat gràcies a que dues companyes van obrir aquest camí l'any anterior, perquè sí que era una entitat que només hi havien ballat homes i que, de fet, quan vam entrar les dones doncs, es va veure com una prova a veure si podríem aguantar-la i ballar-la tan bé com els nois. I vam haver d'aguantar forces comentaris els primers anys. Ara, per sort, això ha canviat i esperem que les properes generacions doncs, ho tinguin molt més fàcil que el que ho vam tenir nosaltres, que ens vam enfrontar a totes les actituds de vestuari de futbol que caracteritzen a grups així formats només per homes i la veritat és que va ser difícil al principi, però em sembla que ho hem deixat bastant bé perquè ara hi puguin començar a entrar més dones. Entrar al RAC de Vilanova va ser fàcil perquè hi havia poques dones, em buscaven, així que en aquest cas va ser un avantatge. Vaig entrar amb ganes de fer colla, de conèixer gent, de liar-la una miqueta i això també em va ajudar després a quan em vaig presentar com a cap de colla que em diguessin que sí. És veritat que és una feina feixuga, que has de tirar molt, però també cal parlar, cal demanar ajuda, cal posar límits, posar les coses a lloc. No tenia cap referent, per tant em vaig dedicar a ser jo mateixa i a confiar en el que sabia. A fer colla, sobretot, va ser el lema d'aquell any, anem a fer colla. I per mi és un orgull també haver sigut la primera dona cap de colla i que si això ajuda dones a que entrin i liderin equips més masculins, ho hem de fer, hem de portar la nostra essència en aquests llocs. Fa 5 anys que estic a la colla i en farà un que estic a la presidència, amb en Roger. Vam agafar la presidència de la Clara Antonio juntament amb 2 altres persones, 2 homes, i per mi ha sigut una referent poder seguir el transcurs que va començar la Clara, perquè crec que estem encaminant la colla cap a un molt bon camí i crec que les futures generacions, si ens veuen a nosaltres que som capaces de fer-ho, crec que ho tindran més fàcil perquè mica en mica la petjada femenina va ser més gran i anem aconseguint més reptes. Jo la primera vegada que vaig voler ser manaia era quan era petita, ja que de tradició familiar tota la meva família estava en tema de manaies de Girona i el meu germà podia sortir i jo no. Llavors, amb el pas dels anys, això ha canviat. Hi ha homes que també recolzen aquest canvi i aquesta igualtat. I de cas un futur, tot i que hem obert portes, crec que encara queden moltes portes que s'han d'anar obrint per aconseguir realment el que és una equitat 100%. Quan vaig entrar a Xoriguers, la presidenta era una dona i, per tant, em va ser fàcil entrar en tot aquest món de responsabilitats dins el món casteller.
Penso que ha anat canviant i que cada vegada hi ha més dones, però que tot i així ens falta molta feina i hem de treballar molt per encara aconseguir un passet més en aquest món. Vaig entrar a la colla gegantera Conxites d'Igualada l'any 2010 i en seré la cap de colla del 2011 al 2023. Entrar va ser fàcil, no anem mai sobrats de gent, cal buscar-ne sempre. Quan em vaig oferir de ser la cap de colla, doncs el mateix. En general costa que la gent agafi responsabilitats. Aquesta colla castellera és especial, només hi ha dones portadores. Això ho fa tot més fàcil. La geganta va néixer el 2004, ja només amb dones portadores. A Igualada està normalitzat que una dona porti una geganta. De fet, és l'única que podem portar. La resta pesen molt i les espatlles se'ns escolen. Per sort, la Conxita ja va néixer en femení. Ja fa més de 10 anys que vaig decidir entrar en una colla de sardanes de competició i des del 2018 que vaig decidir presentar-me per ser presidenta de l'agrupació sardanista de Calella. En el primer cas sí que vaig tenir referents femenins i en el segon no. Soc la primera dona amb un càrrec de molta responsabilitat a la Junta de l'entitat i ja té 75 anys aquesta entitat. No sé com ho tindran els joves en el futur, però sí que és veritat que crec que les entitats de cultura popular tenim una oportunitat molt gran perquè els joves entrin a les nostres entitats creant la seva pròpia identitat a través de les activitats que nosaltres organitzem. Per tant, aquí hi ha una gran oportunitat i el futur sempre l'hem de veure amb optimisme. Soc portadora del Drac de Vilafranca. Vaig decidir entrar a la colla el 2019. Entrar-hi va ser relativament fàcil, havia d'aguantar el pes i tindre les aptituds adequades. El que sí que va ser complicat era creure'm a mi mateixa que podria fer-ho i que podia formar-ne part, ja que en aquell moment no hi havia dones portant el drac, n'hi havia hagut, en el passat n'hi ha hagut, però actualment no. I sí que és cert que de cara a futur crec que ho tindran més fàcils perquè entre totes estem generant nous referents. I he format part de diferents juntes des que tenia 16 anys. La veritat és que m'ha estat fàcil, no m'ha estat difícil tenir un càrrec dintre de l'entitat i sempre he tingut suport i ajuda per part de la gent més gran de l'entitat. De cara a les properes generacions ho han de tenir fàcil i ho han de tenir gairebé ho haurien de tenir més fàcil que ho vam tenir nosaltres. Sempre amb decisió i empenta, això és una cosa molt important. Jo sóc integrant de la colla Castellers de Sants des del començament, primer com a espectadora fidelíssima, però al cap de poc temps com a integrant de la pinya. Feia de tap. Fent de tap no vaig tenir mai cap problema ni vaig patir cap discriminació pel fet de ser dona. Ara ja no m'hi poso a la pinya. Només m'hi poso quan fem castell de dones, que aleshores doncs, faig el paper que em diguin que faci. Una altra vessant meva de participació a la colla és que formo part de l'equip de correcció. Pel fet de ser d'aquest equip, em van encomanar el 2019 que fes un informe per veure la possibilitat de canviar el nom de Castellers de Sants pel nom de Colla Castellera de Sants, que és un nom molt més inclusiu. L'oportunitat era bona perquè hi havia un canvi d'estatuts. Bé, jo vaig fer un informe dient els avantatges d'optar per Colla Castellera de Sants, pel fet aquest, que ja es veia que era un nom inclusiu, i també doncs, amb l'avantatge que colla no és un nom exòtic, no és un nom creat de nou, sinó que és un nom habitual que es diu quan hi ha un grup de persones que s'ajunten per fer una activitat o tenen uns objectius comuns. Això va ser votat en assemblea i es va tombar, és a dir que va guanyar l'opció de mantenir el nom de la colla Castellers de Sants. Perquè, bé, l'opinió majoritària, almenys en aquella assemblea, era de respectar el nom primitiu, el nom que hi havia de tota la vida. O sigui que era una raó més aviat sentimental. Bé, jo considero que va ser una ocasió perduda. El que jo fos president de l'any 96 dels Castellers de Sants ho vaig viure d'una forma natural. La meva colla és una colla relativament jove de la zona no tradicional.
i les dones ja vam tenir un pes important des del seu començament. Em vaig implicar a nivell social des del principi i vaig arribar a ser presidenta sense gairebé plantejar-m'ho. No em semblava que entrava en un territori masculí, com després he anat veient. Considero que els referents femenins en espais ocupats majoritàriament per homes són imprescindibles. Per tant, celebro que hi hagi dones al capdavant de les colles. Vaig poder fer el ball de l'Àliga de Manresa perquè des de tota la vida que sóc gegantera l'he vist fer el meu pare, el meu cosí, i crec que és una figura molt majestuosa que em venia molt de gust ballar. Sí que és veritat que en aquell moment no hi havia hagut cap altra dona a fer-ho i això em plantejava dubtes com realment podràs fer-ho? Podràs aguantar el pes? Però havent fet un parell d'assajos i haver portat una estona a l'Àliga em vaig adonar que realment ho podia fer. Penso que en aquell moment hi va haver un rebombori important a nivell de xarxes i de premsa local, que això pot ajudar a les futures dones que la vulguin ballar a veure que realment ho poden fer.